El jurat, reunit al local de l'EDAC el dia 16 de maig, després de valorar els resultats de les votacions populars entre les diferents persones i entitats nominades, decideix atorgar el 31è Premi de Normalització Lingüística i Cultural a una entitat o empresa que s'hagi distingit per la defensa de la cultura i la llengua catalana. Enguany ha sortit votada la Falera Gironina. La Falera és una entitat que sorgeix el 1997. Des d'aleshores s'ha dedicat a recuperar la tradició gegantera de la ciutat de Girona i ha mostrat la imatgeria de la ciutat en cercaviles de pobles i ciutats de Catalunya i d'altres indrets com Balears, Itàlia, Bèlgica o el País Basc. Des de fa més d'una dècada fa cercaviles d'inauguració de les Fires de Sant Narcís i des de 1999 organitza la Trobada de Gegants. Actualment, la Falera Gironina la formen una cinquantena de persones. Entrega el premi Rosa Maria Domingo. Bé, en primer lloc volem donar les gràcies a tots els que sou avui aquí i a tota la gent que heu cregut que mereixíem aquest premi. Ja fa 20 anys les gralles acompanyades de la percussió van començar a sonar en una població veïna. En aquells moments el groc canari que ara ens identifica actualment era blanc i els gegants no eren tan grans com els que portem ara. De fet, eren dues miniatures d'una botiga de records de Girona, col·locades sobre el bombo. 2 dècades després, no només hem aconseguit esdevenir els portadors dels 4 gegants de la ciutat, com es volia reclamar en aquella peculiar cercavila, sinó que també hem integrat a la colla tota la comparsa de capgrossos de la ciutat, un grup de bastoneres i tot un seguit de peces d'imatgeria que de mica en mica anem ampliant. En Gerió, el gegant de 3 caps i 6 braços. El Beatosaure, el drac de l'Apocalipsis. I la bruixa de la catedral, el nou Esparriot de Girona. A més, esperem que ben aviat hi hagi noves incorporacions. Segurament, molts de vosaltres coneixereu Falera pels diferents actes que fem a la ciutat de Girona. Durant les Fires de Sant Narcís, o com potser haurien d'anomenar la Festa Major de Girona, som els encarregats de conduir el poble gironí cap al pregó que donarà inici a la festivitat més important de l'any i de despertar-los després d'una nit de festa. Però també organitzem diferents espectacles, la cercavila de capgrossos, la Betofarra i tancant les fires, la trobada de totes les colles geganteres a qui hem compartit algun moment durant l'any. I és que no només traiem els gegants dins de la ciutat de Girona, sinó que la resta del calendari el dediquem a voltar arreu de Catalunya i alguns estius fins i tot arreu del món, per a difondre la cultura popular gironina i catalana. De fet, el paper de Falera ha anat evolucionant al llarg dels anys. Van començar essent una simple colla gegantera, però alguns il·luminats de la colla van voler apostar per fer una cercavila un petit espectacle, inspirats en algunes de les representacions de la gent de la ciutat que s'havien portat al carrer uns anys enrere. De tant en tant hem embolicat la troca i han sortit grans espectacles com en Gerió o la Cucullona. Aquest any celebrem el nostre 20è aniversari, una celebració que hem volgut fer molt especial, tant per a nosaltres com per als gironins i gironines. Fins al moment s'han organitzat xerrades de difusió de la cultura popular, un muntatge pel temps de flors, diferents tallers infantils i moltes altres activitats. I les que queden, ja que a cara Sant Narcís vinent estem incorporant 2 noves seccions per engrandir encara més la família de la Falera i altres sorpreses més. Aquest premi significa per Falera un reconeixement per una llarga tasca de difusió i recuperació de la imatgeria i la cultura popular gironina i catalana. Però això no s'acaba. Agafem empenta per abastar noves propostes que serveixen per fer més visible la imatgeria de la ciutat i la seva cultura.
Moltes gràcies a l'EDAC per mantenir viva la cultura i la llengua catalanes.